Ora audiats, de part de l'excel·lentíssim senyor conseller en cap, coronel i governador de la plaça i fort de Montjuïc, Cediu, amonesta i mana a tothom generalment de 14 anys en amunt, sense ningú pretext ni excepció de persona alguna, prenga les armes i assistesca a la defensa d'esta excel·lentíssima ciutat i en guarda de la bandera de l'equip treball de Banc i Santa Eulàlia, patrona de la nostra ciutat, sense excepció dels de la Coronera i sosegregats, ni dels que se troben de guàrdia en los baluars, ni menys lo tercer batalló que està de guàrdia en los portals. Acuden prontament, luego sota pena de la vida, a la placeta de Junqueras, que així convé al servei del rei i de la pàtria. Doctor Rafael Casanova, conseller en cap, coronel i governador, 11 de setembre 1714, 6 de la matinada.